Ple a Vilafranca. L'Ajuntament de Vilafranca ha tornat als plens telemàtics a causa dels contagis i confinaments dels membres del conjunt del consistori. Una sessió curta on entre els punts es va aprovar l'ordenança general de subvencions destinades a les associacions, col·lectius o entitats. Noves places de bombers. El Consorci Provincial de Bombers ha donat llum verda a la relació de llocs de treball amb la creació de 9 noves places de bombers en la seva plantilla, la qual cosa permetrà satisfer la històrica reivindicació sindical de comptar amb la presència d'un oficial les 24 hores del dia a les instal·lacions del cos de bombers. Morella Negra com la trufa. El Festival de Novel·la Negra tornarà a omplir d'escriptors i literatura Morella els pròxims 18 de 9 i 20 de febrer. L'organització del festival ha donat a conèixer aquest matí en roda de premsa alguns actes de la 7a edició, on enguany, a causa de la pandèmia, s'ha decidit tornar a prescindir de la part gastronòmica. Sant Antoni's ajornats. Herbers se suma a l'ajornament de la seva festa de Sant Antoni, que encara té un lloc aquest dissabte. Des del consistori s'ha informat que la celebració es traspassa per al pròxim 5 de febrer. Al mateix temps, la majoria de Sant Antoni de Vilafranca també ha informat de les noves dates de la seva celebració. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dimarts 18 de gener. Comencem. Els positius i confinaments dels membres del conjunt de l'Ajuntament de Vilafranca han obligat a tornar a celebrar el ple ordinari del mes de gener de manera telemàtica. En la sessió ordinària, entre els punts de l'ordre del dia, destacava l'aprovació de l'Ordenança General de Subvencions per assignar les ajudes a les associacions, col·lectius o entitats del municipi. L'Ajuntament de Vilafranca ha celebrat aquest dilluns de forma telemàtica el ple ordinari corresponent al mes de gener, retrasant una setmana per la incidència de la pandèmia i que, donats els casos positius de la Covid-19 entre els membres del consistori, ha obligat a la seva celebració mitjançant les tecnologies. Una sessió en la que no hi havia massa punts a l'ordre del dia, encara que destacava entre tots el de l'aprovació de l'Ordenança General de Subvencions de l'Ajuntament de Vilafranca, amb què regeix el sistema per assignar les diferents ajudes a col·lectius o entitats del municipi. Us explico un poc. L'ordenança se compon de disposicions generals en les que s'expliquen l'objecte, l'àmbit de l'aplicació, els principis generals i l'objecte de les subvencions, els beneficiaris i els òrgans competents. Segueix amb el procediment per a la concessió de subvencions, on s'expliquen els procediments per a la concessió de les subvencions, el procediment de règim de concurrència competitiva, el procediment de concessió directa de subvencions i les normes comuns a tots els procediments. Després continua amb la modificació de la resolució de la concessió, amb la gestió i la justificació, explicant l'abonament de les subvencions, la subcontractació de les activitats subvencionades i la justificació de les subvencions. I per finalitzar, explica el reintegrament de les subvencions, el reintegrament i el procediment d'aquest reintegrament. Acabant també amb la funció interventora que explica la normativa d'aplicació i el règim sancionador d'aquestes subvencions, si n'hi haguera. Des del grup de Compromís per Vilafranca, el seu portaveu, Carlos Pitarc, assegurava per la importància d'aquesta ordenança i per com funcionarà per les entitats i associacions interessades. Des de la Secretaria d'Intervenció s'explicava aquesta qüestió. Simplement que ara s'estaven donant les subvencions i encara que hi ha una llei de subvencions i un reglament, com a tal l'Ajuntament no tenia una ordenança. Aleshores, per a que les entitats sàpiguen millor com han de formular i les sol·licituds de les subvencions, com s'ha de justificar, quina és la documentació que s'ha d'aportar, era convenient fer una ordenança on es regularà tot això. I és el que hem fet. Canviarà si, segons les entitats com ho estiguin presentant, però bueno, en principi no té per què canviar perquè és conforme a la llei. Entonces serà pràcticament igual, però està més explicat a nivell d'una ordenança municipal. A la sessió, com sol ser habitual, es realitzava la lectura per part de l'alcaldessa Sílvia Colom de l'informe mensual, en aquest cas el corresponent del mes de desembre. Demanem la subvenció de la Generalitat Valenciana d'eliminació de barreres arquitectòniques a les cases consistorials, treball des de l'àrea de cultura, turisme, esports i festes de la programació d'activitats per als propers mesos. Cedim també la borsa que tenim de peons a l'Ajuntament de Portell,
assistència a la Junta de Govern de la Mancomunitat, on es va parlar sobre el contracte de servei d'assistència a domicili, la proposta de l'esborrany del pressupost 2022 i de les quotes dels municipis per al pressupost 2022. Demanem també a la Diputació la impressió de cartes dels Reis Mags per als xiquets i xiquetes de Vilafranca. També es publiquen durant aquest mes les bases del Reactivem Empreses de la Diputació. Se presenten 71 empreses i autònoms, 7 de les que d'elles no complissin els requisits de les bases i es reparteixen entre 64 que queden. La dotació econòmica que se'ls ha donat a aquestes empreses són 204 en 35 per a 63 presentades i 136 en 98 per a un dels presentats. I tot això pues, té la suma total de 13.011 en 0,3 euros. També a la sessió plenària es demanava comptes de decrets de l'alcaldia i es tancava la reunió de l'Ajuntament de Vilafranca amb esprecs i preguntes. Una sessió telemàtica molts mesos després, a la que s'ha vist obligat a acudir l'Ajuntament de Vilafranca en aquest mes de gener i donada l'elevada incidència de la pandèmia tant entre els membres de la corporació municipal com dels habitants de Vilafranca en el seu conjunt. El Consorci Provincial de Bombers ha donat llum verda definitiva a la relació de llocs de treball i la creació de 9 noves places de bombers, una reivindicació històrica que permetrà que durant les 24 hores del dia hi hagi presència física d'un oficial en les instal·lacions del cos de bombers. Així s'anunciava en l'última assemblea extraordinària, on també s'aprovava sense cap vot en contra el pressupost d'aquest organisme per a l'any 2022. A falta de ser ratificats en el proper plenari de la Diputació, el Consorci de Bombers de Castelló ja compta amb pressupostos per l'any 2022, amb una xifra de 21,8 milions d'euros, el que suposa un increment del 6,73% respecte als comptes de l'any anterior. Una vegada tingudes en compte i desestimades diverses esmenes, s'ha aprovat aquesta proposta sense vots en contra. Per altra part, també s'ha aprovat la relació de llocs de treball per a aquesta anualitat, que permetrà ampliar en 9 el nombre de places del Consorci. Aquesta mesura farà possible que hi hagi personal d'oficina a les instal·lacions del cos de bombers durant les 24 hores del dia de forma física, suposant un impuls per a la coordinació i agilitat del servei. Aquests pressupostos entraran en vigor una vegada s'aproven els comptes de la Diputació en sessió plenària aquest dimarts. L'ens provincial comptarà amb 178,8 milions d'euros, un 5,56% més que el 2021. El president José Martí ha expressat la voluntat de seguir millorant el Consorci Provincial de Bombers, a la vegada que ha anunciat conversacions amb els agents sindicals per implantar la figura de la carrera professional. Recta final dels treballs de construcció i millora de l'accessibilitat als nous serveis al local dels jubilats de Portell. Tot i que s'han produït endarreriments en les obres, ja estan a punt de finalitzar a falta d'alguns detalls perquè puguen estar ja en funcionament. Portell continua els treballs de construcció dels banys en la llar de jubilats i jubilades. Falta poc per acabar la construcció d'esta nova dependència, totalment reformada, si bé encara no està finalitzada. N'hi ha ganes tant per part de l'Associació de Jubilats Mare de Déu de l'Esperança com de l'Ajuntament de Portell de que aquestes obres al local estiguen ja acabades. Estan ja en la recta final, recta de rematar. Els primers que tenen ganes que se les acaben les obres són des de l'Ajuntament també, els jubilats suposo que també poden ocupar el seu espai igual que l'ocupa Inestara, però sí que és un incòrdio, com totes les obres són un incòrdio en totes les vegades. El que sí que demanem també ja que s'acaben d'una vegada i puguen disfrutar d'aquestes obres que el que volen vindre a fer és ficar la normativa que se complisque en tot el que és accessibilitat als quartos d'asseo, que tinguin una millor qualitat de poder accedir als banys tan necessaris per a tots i més necessaris encara quan ens fem grans. I és que encara que els treballs s'han endarrerit una mica, només falten uns pocs detalls per tal d'acabar aquesta actuació en local dels jubilats i des de l'Ajuntament de Portell s'espera que en poc temps estigui ja tot enllestit. Ficar els urinaris i el vàter i les portes, això és tres cosetes, però bueno, tres cosetes que se poden fer en poc rato però se tenen que fer. I el que sí que, com te deia antes, ens agradaria que s'acabaren ja i que poguérem disfrutar-ho ja en tota la normalitat i en totes les circumstàncies que comporten el voler fer una obra, sabem els inconvenients, però també volem que no s'estiren massa en el temps tots aquests inconvenients i que aquesta millora que se busque per disfrutar, pues, el que ha passat ja ho hem estirat massa en el temps, pues, deixem-ho ja, fiquem-ho i que la gent pugui disfrutar-ho ja. I el problema és quan intervenixen molts oficis, que primer és Pedro, després Juan i és Andrés i després és al revés. O sigui que és un problema que tindrem
i esperem que no ens tinguem que acostumar massa a tindre aquests problemes. Locals d'aquestes característiques sempre s'han d'adaptar a noves normatives que puguen anar eixint. També és important destacar la gran connexió existent entre l'associació i l'Ajuntament per tal de tractar prèviament les millores a què s'han de dur a terme i les necessitats que hi ha. Sempre, i n'hi ha que dir una cosa, que sempre han hagut molt bona comunicació des de l'Ajuntament en el que ha sigut l'Associació de Jubilats i una miqueta les necessitats han sigut una miqueta conjuntes, sí que és l'Ajuntament la que sol·licita les ajudes, però ha sigut sempre de forma consensuada, parlant sempre en els jubilats, a veure què és el que ells veien que necessitaven més, igual que una altra vegada en el tema Covid van veure que el que volien era, pues, així en els urinaris estos també hi haurà, estaran adaptats ja per la normativa Covid en el tema dels dispensatoris de gels, de cosetes d'estes, i dins del local també se farà instal·larà alguna coseta així. Sempre ha sigut una mica tot el que s'ha fet convingut entre les dues parts, o sigui que a la fi i a la cap els primers que tenen que opinar són els usuaris, que són els que ho sofrissen o ho disfruten cada dia. Com a conseqüència de la pandèmia per la Covid-19, el local en els darrers temps ha comptat en una menor utilització, si bé és freqüentat per els jubilats i jubilades de Portell. Fins i tot durant les obres s'ha canviat la seva ubicació per a poder dur endavant sense interrompre l'activitat de la gent gran del poble. Morella mantindrà les dates de la 7a edició del Festival Morella Negra com la Trufa, que es durà a terme els dies 18, 19 i 20 de febrer. 3 dies plens d'actes molt diversos, visites guiades per conèixer la Morella més negra, entregues de premis, taules redones... No obstant això, per gaudir de la part gastronòmica caldrà esperar un temps més. El Festival Gastroliterari Morella Negra com la Trufa continuarà endavant amb l'organització de la 7a edició, que tindrà lloc els dies 18, 19 i 20 de febrer. Una edició que mantindrà els actes centrals del festival respectant sempre els protocols d'higiene i seguretat. No obstant això, des de l'organització s'ha decidit prescindir, de moment, de la part gastronòmica. L'estructura serà igual com els altres anys, es començarà el divendres per la tarda, ahir se farà el que és l'acte d'inauguració i ahir sí que farem una taula que teníem pensat per l'any passat que no vam poder realitzar, que serà una taula que anirà sobre les sèries i els truquems, una modalitat de sèrie que està agarrant cada vegada més importància. I després, durant el que és el cap de setmana, tindrem 5 taules literàries. D'aquesta manera es mantenen les xerrades i les taules rodones. Una d'elles, la taula dels 5 finalistes del Tubermelanus Forum, que tindrà lloc el dissabte a les 12 del matí. També es comptarà amb la visita d'escriptors que han estat premiats en les darreres edicions i la presència de Carlos Quílez. Este any també tindrem a un habitual del festival, que és Carlos Quílez, que ell mos portarà, este any en vez de vindre de moderador per parlar-nos dels true crimes i de la història de successos, d'actualitat que hi ha no sols als llibres sinó a la vida real, en este cas mos parlarà del seu llibre, del Contragolpe, un llibre que parla del procés i que està totalment d'actualitat, on mos parlarà de lo que són les alcantarilles que han hagut en tot este procés que tant ha estat present en l'actualitat últimament. A més, en aquesta edició també s'ampliaran les visites a Morella. Tindrem la visita a Morella per part de Ramiro Pérez, que és la Morella més negra, on se parlen de crims històrics que han passat així a la nostra ciutat, però ja ho tenim previst l'any passat. Este any també farem una altra visita a guiar, que serà el diumenge de matí, que ens explicaran el que són assassinats que han tingut lloc així a Morella a principis del segle XX i que moltes persones que d'ací inclús desconeixem i ell sí que indagant ha pogut trobar. Jo crec que serà una visita molt interessant i que a més tindrà alguna sorpresa durant la visita. L'alcalde Ramsès Ripollès ha aprofitat per agrair la implicació i dedicació en l'organització de Morella Negra i ha animat a participar en les activitats programades. Crec que és important, no?, de reprendre aquestes iniciatives i des d'ací pues, animar a tota la gent de Morella, de la comarca, a tota la gent que ens visite en altres edicions per aquest festival, pues, a que s'arrimen a totes les activitats que hi ha programades, moltes d'elles ja les acaben d'anunciar i com també han dit des de l'organització, pues, en les properes setmanes crec que anem a tindre sorpreses suculents respecte a la programació i totes les activitats que trobarem aquests dies. Aprofitant l'acte, l'organització
ha donat a la Biblioteca Municipal de Morella les 5 novel·les finalistes de la 5ª edició del Tubermelanos Forum, així com llibres de nous escriptors que han estat valorats pel jurat d'enguany i que finalment no han estat seleccionats. Seguim amb el repàs de les xifres del coronavirus, on els casos continuen augmentant exponencialment a Castelló i tot el País Valencià, mentre la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública ha actualitzat la seva actualització per municipis. No obstant això, s'ha de recordar que aquestes xifres van en uns dies d'endarreriment respecte a les dades reals d'aquest moment concret. Actualment, la Conselleria marca que Morella tindria 184 casos actius de coronavirus, el que són 10 més que la setmana passada. Tot i això, divendres, l'Ajuntament de la localitat informava que d'aquests actius sols hi hauria 91, amb una ballada de les xifres molt important entre ambdues administracions. A més, també han pujat les xifres de Vilafranca fins als 111 casos pel 78 de l'última setmana. Pel que fa a la resta de poblacions, Forcall baixa fins a 16 contagiats, La Mata puja fins a 17, Cinc Torres fins a 10, Sorita fins a 7, Todorella 5, Portell 4, Olocau 2 i Castellfort i Palanques, un en cada població. Pel que fa al total de casos al País Valencià, durant aquest cap de setmana, Sanitat ha notificat un total de 34.774 nous casos, dels quals 5.000 són a la província de Castelló. Aquestes xifres fan disparar la incidència, que arriba ja als 3.204 casos per cada 100.000 habitants i un augment del 100% en 15 dies. En canvi, a Castelló les xifres són molt pitjors, situant-se ja com una de les pitjors províncies del país, amb una pujada sense precedents des del divendres, que fa situar-la a la província ja amb 4.530 casos, el que són més de 1.000 punts per damunt del conjunt de l'estat espanyol, que compta ara amb 3.397 casos per cada 100.000 habitants. D'altra banda, s'han registrat 18.458 altes i els hospitals valencians tenen actualment 1.699 persones ingressades, 198 d'elles en les UCI. A la província de Castelló augmenten fins a les 241 persones ingressades, amb 26 en les unitats de cures intensives. A més, també s'han notificat 8 defuncions de persones d'entre 55 i 91 anys i en aquests moments hi ha 160.000 casos actius, la qual cosa suposa un 18,76% del total de positius. L'augment de contagis als pobles dels ports està fent que aquests cancel·len o ajornen les seves celebracions de Sant Antoni. El següent municipi que ha decidit ajornar la seva festivitat ha estat Herbers, que hauria de celebrar-lo aquest cap de setmana. Tot i això, segons ha informat l'Ajuntament, la festa s'ha ajornat per al pròxim cap de setmana del 5 de febrer, si les condicions ho permeten. Per altra banda, els majorals de Sant Antoni 2022 de Vilafranca també publicaven ahir les noves dates per a la seva celebració. Així, el pròxim dia de les barres serà el 30 de gener i el cap de setmana que tindrà lloc la celebració de tots els actes de Sant Antoni serà del 4 al 6 de febrer, sempre que l'evolució de la pandèmia ho permeta. Un mes després d'obrir les inscripcions, la Trail Denes de Morella ja compta amb més de 100 inscrits. Des de l'organització ja s'està preparant la segona edició d'aquesta cita esportiva i pròximament es reuniran amb els propietaris de les finques per a continuar col·laborant amb ells. Enguany, la cita esportiva es trasllada per al pròxim 28 de maig i des de la Regidoria d'Esports es destaca la importància d'aquesta prova que fomenta un turisme esportiu al municipi. La inscripció es va obrir fa un mes i sí que vam superar en este temps, no? En un mes, els 100 inscrits, cosa que està molt bé. I, bueno, i ara seguim en una segona fase d'inscripcions on el preu és una miqueta més elevat perquè va augmentant-se a mesura que s'arrima la cursa, sobretot per animar la gent a que s'apunten quan abans millor, no? I, bueno, i com dient, pues segueix apuntant-se la gent. Sí que és veritat que enguany, a l'haver més competicions per tot arreu, pues hi ha una miqueta més de competència i, per tant, pues insistim més encara a que la gent s'animen a vindre, que l'any passat és que vam poder disfrutar d'esta trails, pues, tots ens van dir que va estar molt bé, que val molt la pena, i enguany com a mínim volem repetir el fer-la tal qual va ser l'any passat, no? per a veure si torna a funcionar bé i seguir donant-li continuïtat. Entonces, pues, això, com diem, animar la gent a que s'inscriguen, les inscripcions estan obertes, i, bueno, i properament pues, els organitzadors el que faran serà pues, començar a parlar amb els propietaris per confirmar que segueixen cedint el pas per les seues finques per a tancar el recorregut. S'espera que no hi hagi cap canvi respecte a l'any passat, però bueno, des d'ací pues, això, informar els propietaris de que se tornarà a parlar amb ells
per aconseguir aquest permís. I, bueno, i com sempre, buscar patrocini no sols de l'administració, de l'Ajuntament o Diputació, sinó també pues, de totes les empreses morellanes que tinguin ganes de col·laborar, que tota ajuda és benvinguda i que després, pues, bé, aquest cap de setmana ja vam veure que va vindre molta gent al poble, no? I que molta gent pues, va fer gasto, no? Que és l'important. Al final és un turisme sa, un turisme que sí que veiem que se deixa diners i que ens interessa fomentar-lo. En la secció esportiva, el nostre company Víctor Tena ens repassa els resultats de les competicions del futbol base dels Ports, on alguns partits es van haver de suspendre. Hola, Víctor. Hola, entrem en el temps de l'esport per repassar els resultats del Ports Futbol Club del futbol base en el darrer cap de setmana de competició. En totes les categories començava també el futbol 8, si bé alguns partits es van aplaçar, es van ajornar, com a conseqüència de la incidència del virus. De fet, alguns d'ells, per exemple, en categoria juvenil o cadet, ja estan fixats per al dimecres 26 de gener. En categoria juvenil, el partit del Sports Futbol Club Esportiu Vila-Real B es va ajornar. En categoria cadet, el partit el Sports Alcalà també s'ajornava. En categoria infantil, el Sports Infantil A8, Cabanes A1. Victòria molt clara amb 5 gols d'Andrei, 2 de Pol i un d'Ivan Ibáñez. El Sports Infantil A8, Cabanes 1, en partit jugat al Pla de Mitjull de Cintorres. En el mateix escenari es disputava també el partit de l'Infantil B, que perdia 0-4 contra el Sant Mateu. El Sports Infantil B 0, Sant Mateu 4. En categoria Alevi, molt bon inici de la segona fase de la competició, de la segona ronda, podríem dir, d'esta temporada per als dos conjunts. El Sports Alevi A 6, Benicarló, Baixa Futbol 1, amb 2 gols d'Ivan, 2 de Pere, 1 d'Àlex i 1 de Roger, en partit disputat a Forcall, i jugat al camp del Cerrito de Vilafranca, els Ports Alevi B4, Almassora B1, amb 2 gols d'Ivan, 1 d'Alexandro i 1 de Marcos. El partit en categoria Benjamí entre el Club Esportiu Lledó i el Sports Futbol Club també es va ajornar, en aquest cas perquè els jugadors de l'equip del Lledó, Escola de Castelló, van ser vacunats el divendres i es va demanar l'aplaçament del partit. I finalment, en categoria Prebenjamí, empat a un gol entre els Ports i l'Almassora. Els Ports 1, Almassora A 1, gol marcat per Nacho en este partit de prebenjamins. Per tant, una jornada que ha servit per a iniciar les lligues de futbol 8 en la segona part de la temporada i alguns encontres ajornats com els dels juvenils, cadets i també el del Benjamí. La primera lluna plena d'aquest 2022 ha encetat el nou calendari lunar, en el qual tindrem fins a 3 superllunes, totes elles a l'estiu entre juny, juliol i agost, i altres espectacles com el calendari astronòmic. Aquesta lluna plena de gener es va poder veure amb tota la seva magnitud en estar el cel quasi del tot ras, però com en aquest moment la lluna s'arrima al seu apogeu, això és la distància màxima que es separa de la Terra. Es veia més menuda i menys brillant que altres que podem observar al llarg de l'any. Amb aquestes imatges de la lluna del Llop ens despedim avui, el temps d'informació d'avui. Altres canals per seguir pendents del que és notícia dels Ports són Esport Ràdio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. La meteorologia deixa aquest dimarts una jornada molt semblant a les anteriors i amb domini del sol. Venim també d'una matinada amb fortes rosades i baixes temperatures. Les màximes avui poden pujar un poc més que en dies anteriors. Vents pràcticament encalmats. En esta jornada destaquen els valors de Vilafranca, que han arribat fins als 11,3 graus, com la temperatura més elevada dels Ports. La mínima s'ha marcat a Sorita amb 9 graus negatius. Però a demà s'anuncia un dia amb sol, si bé els vents canviaran a noroest
i les temperatures màximes es quedaran més curtes que les d'avui. Per la vesprada augmentarà la nuvolositat. Els propers dies, i continuant amb el domini del sol, s'espera que dijous siga un dia prou similar a dimecres, encara que per divendres s'anuncia una important baixada de les temperatures. Thank you.